conseqüències, diguéssim, de la Guerra Civil sobre les dones. És a dir, sobre les dones dels anys, del canvi de les dones dels anys 60, que al capdavall és la meva generació, doncs jo estava escrivint una novel·la sobre que comença la Guerra Civil, abans de la Guerra Civil, se salta la Guerra Civil, però hi ha en algunes coses la postguerra, i llavors com arriba aquesta cosa que va ser tan confosa dels anys 60, que no sabíem gairebé què ens repescàvem, no? I com que és la meva època, jo vaig néixer al 48 i l'any 60, tenia 12 anys als anys 60 i tal, doncs jo tenia molt d'interès. Però al mateix temps tenia molta por d'escriure sobre els anys 60, perquè hi havia coses difícils per mi de dir, no? Llavors em vaig enamorar d'un personatge, que era la Susina. La Susina és una parenta meva, és una parenta meva, que és la mare de l'Oteo, perquè som de Reus, la mare de l'Oteo, però parenta meva, I li vaig posar Susina amb una àvia. Llavors jo, de cop, em vaig imaginar la història de la Susina, però en comptes d'imaginar-me-la com corresponia, doncs que fos una dona nascuda al segle XX, me'n vaig anar més enrere i llavors vaig imaginar-me-la la filla de l'amo d'una botigueta de poble que es va enamorar del mosso. I el mosso, com que no s'hi podia casar perquè les classes socials no es barrejaven i que ella no fos gran cosa, perquè ell no era gent, doncs em va motivar i llavors me'n vaig anar a Cuba. Molt bé. I la novel·la es diu El paradís rere el mar, però anar a fer les Amèriques no era un camí de roses, com tu bé escrius. Jo t'hi llegiré un tros, aviam si el trobo, que explico una mica, no? Diu, tan bon punt passaren Gibraltar, el Garbí va arribar de trascantó. La nau va quedar a la...